Aquest diumenge 3 d'abril, el grup de teatre Espiral, en una nova cita amb la mostra de teatre, ha portat Chispa en mi mondo, de Miguel Ángel González, un espectacle de pantomima dividit en escenes. Veurem un cirurgià, un vaquer, un globus de pella, un gigoló o una història proposada pel públic. Música, sorpreses, molta acció, ficció i sobretot imaginació. Són els components d'aquesta experiència que busca entretenir i deixar el públic amb una sensació de bones vibracions.